Benvinguts a Sentit Aràcnid, estem ací per a comentar l'últim event cinematogràfic que ha sigut el Snyder Cut, la Lliga de la Justícia de Zack Snyder, i bueno, doncs estem Alfons i jo de Sentit Aràcnid i avui contem amb la invitació especial de Paco Soich i el paleontòleg. Molt bé, Paco, com estàs? Què tal, com esteu? Bueno, jo estic encantat d'estar així. Feia ja temps que tenia moltes ganes de participar amb vosaltres a Sentit Aràcnid i, bueno, que millor ocasió, no?, que este event. Pues sí, sí, totalment, la veritat. Que és un gust per a nosaltres, és un autèntic plaer que estigués així, Paco. O sigui, totalment, que francès o com preferisques. Totalment. Bé, doncs la idea és xerrar sobre la pel·lícula i sobre com hem viscut el moviment de l'Snyder Cut, cadascú dels tres, i res, començar tal volta en una ronda ràpida en línies generals, què vos ha paregut la pel·lícula, bona, mala, excessiva, el que vulgueu. Si voleu, comenceu vosaltres. Paco, el primer. Pues començo jo. Anem a veure. Ràpidament, a mi m'ha agradat molt. També és veritat que jo soc fàcil de contentar. Normalment vaig a veure totes les pel·lícules que tinc certa emoció per veure, que tinc ganes de veure. Diguem que vaig amb totes les ganes de que m'agradi, vaig amb molta emoció, però també soc anar prou amb la mirada prou oberta, no? En plan de, bueno, anem a veure. No tinc moltes expectatives mai, no en el sentit de que m'espere que no vaig agradar-me, sinó en el sentit de que vaig amb la ment molt oberta, no? I no intente fer-me jo il·lusions d'una pel·lícula al meu cap, i per això la majoria de vegades quan vaig a veure aquest tipus de pel·lícules sempre és content, ja t'he dit. A banda d'això, a mi personalment l'estil de Zack Snyder m'agrada i m'agraden moltíssimes pel·lícules de Zack Snyder i diguem que encara que jo, per exemple, jo soc molt de seguida, jo soc molt fan de la Lliga de la Justícia, de Superman, d'Aquaman i de tota aquesta penya. I encara que aquesta versió dels personatges i de la història és prou lliure, perquè és una història que estava al cap de Zack Snyder i de Chris Terrio, encara que és prou especial aquesta versió, diguem que jo també no estic massa lligat a una única versió o a la versió més clàssica de Silver Age, no? de tots aquests superherois, de manera que estic obert a interpretacions, a versions alternatives. De fet, entre els meus còmics preferits de DC hi ha Elseworlds, i hi ha històries que són no canòniques com que ocorreixen en el principal univers. De manera que jo com que tenia tots els ingredients i tota la predisposició a que m'agradés. I, de fet, a mi, tant Man of Steel com Batman, Superman, Dawn of Justice, a mi m'agradaren molt. A pesar de totes les pegues que se li han pogut posar i de més, jo, com eren interpretacions prou realistes, amb tintes d'aquest realisme i d'actualitat, tractaven personatges que m'agraden i, a més, l'estil de Zack Snyder, ja vos dic, a mi m'agrada, jo estic content, la veritat. Molt bé. Ha quedat claríssim. No, però sí. Tot això, tot el que has dit anem a abordar-lo, perquè si hi ha un protagonista així, no és Superman, no és Batman, és Zack Snyder. És el protagonista de tot este lío. Sí, totalment. Sí. Alfons, dona jo la meva opinió i després tu, com vulguis. Sí, dona-la tu primer. Bueno, jo me subscric a tot el que ha dit Paco. També acabes tonte, no? Sí. Jo no soc lector de còmics, Alfons ja ho sap, jo no m'he llegit un còmic en ma vida, els únics que m'he llegit han sigut Mortadelo i Filemón, però hauria de començar, i Alfons sempre intenta afegir-me a la secta, però mai entre, no hi ha manera, però sí, m'encanten els superherois i compartís molt la visió de Snyder. M'agrada molt com els enfoca ell en comparació amb, jo què sé, alguns enfocs que fan Marvel, per exemple, no? Que diguem que és inevitable caure en la competència. M'agrada més com ho enfoca Snyder des del punt de vista que has comentat. És com més... intentant ser més realista, més oscur, més... Més cru. Més cru, intentant... Com, per exemple, una de les meves favorites de Marvel ha sigut Civil War, perquè tracta el tema de les conseqüències
de les actuacions dels superherois i Snyder sempre té en compte una cosa d'estes en quasi totes les seves pel·lícules i m'agrada que tinguin en compte això perquè seria com, joder, és que això són atentats a lo bèstia, són milions de persones mortes de sobte i pareix que sigamos. I això. I la pel·lícula m'ha flipat. Han sigut 4 hores que se m'han fet com si foren 2 i és el que li comentava al fons. Jo estava superposat en el moviment de release de Snyder Cut, sabia mogolló de coses que anaven a passar, sabia que la pel·lícula començaria amb el crit de Superman, sabia moltes coses que ja m'havien desgranat alguns youtubers explorant que escenes compartia Zack Snyder, pues mira, en la meva versió passava això, tal. I a pesar de saber-ho, em sorprenia la pel·lícula. Dic, però si ja me la sé, collons, si és que entre la pel·lícula de 2017 i els concept arts i les publicacions de Snyder, ja sé què passa a la pel·lícula. I encara així estava al sofà, una pena que no a la sala de cine, evidentment, però estava al sofà, però això què és? Però com pot ser? O sigui que em va agradar molt. Avant, Alfons. Bueno, a veure, com sabeu, els dos ho sabeu, no ho he d'amagar, jo sóc més Marvelita que DCita. El que passa és que això no lleva que soc això no lleva que a mi DC m'agrada molt. De fet, tota aquesta estanteria que veu així, esta baldada així és tota de còmics de DC, així en tinc una altra, així darrere està Vértigo, ¿vale? I així a l'esquerra pues, tinc tot el que és Batman i Lliga de la Justícia. El cas és que pot ser no sé tant sobre l'univers DCita com de Marvel, més que res també, perquè la història editorial de DC així en Espanya ha sigut molt caòtica, mentre que la de Marvel està totalment establida pràcticament des dels anys 60 entre Vértice, Bruguera, després ja Fòrum, Panini. Però bueno, on vull anar és que des del principi a mi la versió de Zack Snyder me va xocar. Val? O sigui, no me desagraden les pel·lícules, però al mateix temps sempre trobo que igual un altre enfoque hauria sigut el que més m'hauria agradat a mi. Per ficar un exemple, Man of Steel, a mi, o sigui, l'Home d'Acer, la vaig veure en el cine i no tenia molt clar si m'havia agradat o no. Després la vaig tornar a veure una segona volta, vaig pensar, joder, sí que m'agrada. Però a partir d'ahí, totes les demés voltes que l'he vist, dic, no sé si m'agrada o no. De manera que espera, que estava mon pare preguntant una cosa. Que entre i que diga que li ha paregut, també. No, de manera, el que volia dir és que és com que la meva concepció, a lo millor, d'aquest univers xoca respecte a la visió de l'autor, però no lleva que la visió de l'autor és totalment vàlida i em pareix molt interessant. On anem ara és Batman v Superman, s'estrena en el cine, la veig en el cine el dia de l'estrena, no em va agradar gens. No obstant, quan es va publicar l'Ultimate Cut, o sigui, la versió definitiva de la pel·lícula de 3 hores, em va agradar. De fet, és que m'agrada prou. Vale? No li fiqué un 10, però sí que li fiqué un 8. Vale? Està per damunt d'algunes pel·lícules de les que més m'agraden de Marvel per a mi. I ja, obviant Suicide Squad i tot el rotllo, arribem a 2017, la Lliga de la Justícia de Joss Whedon. Són 2 hores de pel·lícula que, com sabeu, jo què sé, deixava molt a desitjar, perquè no pel fet de que a mi no em va pareixer una mala pel·lícula tampoc. El que passa és que no em pareixia una bona pel·lícula i, sobretot, el que trobo jo és que era una pel·lícula molt lluny de les expectatives que podien generar aquests personatges, que són tan icònics. De manera que ens situem ja 2 anys després d'això, no, 2 anys no, 4, hosti. 4 anys després d'això. Ha plogut, ha plogut. Ha plogut a muntó. En estos 4 anys pràcticament ha passat de tot, tenim tot el moviment del release de Snyder Cut i la força del fandom, que al final és el que ha fet que finalment aquesta versió siga possible, cosa que es marca un abans i un després en la història del cine en si. I de manera que no sols estem davant d'una pel·lícula que he de dir, m'ha agradat, la considere bona pel·lícula, encara que ara m'estendré en els fallos. O sigui, no sols estem ante una pel·lícula molt disfrutable, sinó que estem davant d'un esdeveniment únic en el que és la història del cine, vamos. De la mateixa manera que Avengers Endgame
i Avengers Infinity War ja ho eren, la Zack Snyder's Justice League també ho és. De manera que una volta ja posat este pretext, jo l'únic que afegiria és que encara que m'ha agradat i m'ha agradat prou, seguisc sense pareixer-me, o sigui, de fet, me pareix més bona Batman v Superman, però igual és per el que li comentava Marc l'altre dia, veig que la trama és molt lineal, o sigui, la història en si, respecte a la versió de Joss Whedon, trobo que no ha variat. I trobo en falta algun aspecte més, o sigui, un gir de guió, algo que te deixi gelat, ¿vale? Algo que li canvie la cara a la pel·lícula en cert punt, però no, o sigui, tenim pràcticament una història molt pareguda, molt millor desenvolupada, això sí, molt millor tractats els personatges, moltíssim més espectacular, que anem a dir, però al mateix temps també trobo que alguns encerts de Joss Whedon, que eren molt pocs però els tenia, en esta versió s'han perdut, com són, per un costat, en general, el tractament de Superman, però sobretot alguna escena concreta, com l'inici amb la cançó de Everybody Knows, de Ingrid no sé què, que em va encantar en el cine i, de fet, la cançó me l'he ficat al cotxe estos dies perquè... Sí, és bona, està xula. És bona, sí. I també, per exemple, l'escena introductòria de Batman contra el Paradimoni, que pots entrar a si està millor rodar, pitjor rodar, si casa amb el caràcter de la cinematografia de Zack Snyder, però és que aquesta escena, després en la pel·lícula definitiva, no tenim res paregut. I el poder tindre això en la versió del cine, home, de fet, és que te diria que és l'escena més memorable de la pel·lícula de Joss Whedon. O sigui, per al meu gust, la que millor recorde jo i millor, bueno, això. Sí. De manera que jo diria això, a mi m'ha agradat molt, trobo que és una bona visió de la primera unió d'estos superherois en el cine, però al mateix temps trobo que hauria pogut ser molt millor i que realment Zack Snyder, que a mi ja em va agradar molt en 300 o Sucker Punch, en Batman v Superman, en l'Ultimate Cut, també m'agrada molt, excepte aquest últim terç de pel·lícula on presenta Doomsday i un poc se li va tot de les mans, la resta em pareix brillant. En esta pel·lícula és com que es queda un peliu per baix de Batman v Superman. Sí. I hauria de ser com la màxima expressió de lo que ja va presentar entonces. Clar. Ahí pasa que es inevitable comparar la Lliga de la Justícia amb Vengadores. És inevitable, no? Perquè és com, són els dos universos de còmics en els que tenim pel·lícules de personatges i al final es troben i es junten per a una amenaça major, no? I és inevitable comparar-ho, però clar, és que realment, i és una cosa que valore molt de Snyder, i és que no Warner, perquè Warner sí que té aquesta visió, Snyder quan comença, o sigui, quan fa Man of Steel i després Batman v Superman, està pensant en fer una Lliga de la Justícia, evidentment, però no vol calcar la fórmula. No vol dir-te, vaig a fer-te una Vengadores, però seran Superman, Batman, Wonder Woman, Flash... O sigui, no calca la fórmula, que és el que intenta fer Whedon encarregat de Warner. O sigui, li diu Warner, el que feres en Vengadores i en l'era d'Ultron, fes-ho així. O sigui, això estava claríssim. I valore molt que Snyder diu, no, jo tinc la meva visió i vaig a fer-te este crossover de superherois, te'l vaig a fer a la manera que jo entenc i que jo sé. I és una pena que aquesta visió no és la que veurem en 2017, perquè en 2017 la meva cara que se'm va quedar quan vaig veure la pel·li, jo ja sabia per YouTube, jo ja sabia que la pel·li estava manipulada, que la pel·li no era la visió de Snyder. No, me recorde de llegir la notícia de Snyder abandona la producció de la Lliga de la Justícia, me'n recorde d'això, pues, li ha passat això a la filla, se'n va a ell, Warner no sap què fer, agafen a Whedon, i recorde llegir aquesta notícia allà i dir, no! Totalment d'acord. No, mal, això va eixir mal, segur. I encara aixina, el que es van dir Warner va ser tranquils, perquè jo recordo la notícia de tranquils.
que la peli de Snyder està feta. Vull dir, l'únic que falta és fer 4 cosetes, aligerar un poquet el tono, però que tranquils, que Whedon ve a muntar-la i poco más. I ja quan començaren a eixir els clips en els cromes, que apareix Aquaman ahí en l'aigua i tal, i quan van treure ja el tràiler amb la de Whedon, que havia canviat el etalonatge, havia canviat el color de tot, i aquestes escenes de Batman disparant als parademonios, que es veia un tono oscur de Snyder amb el cel blau o de nit, normal, natural, a veure un cel roig cremat, però què esteu fent-li al color d'esta pel·lícula? Si el color és una de les coses que més atina Snyder. I clar, és una pena perquè la Lliga de la Justícia és impossible no comparar-les, perquè la Lliga de la Justícia de 2017 ja ens rebenta escenes de Snyder que són de Snyder. I sí, és cert que a mi la introducció de Everybody Knows m'agrada molt, perquè no només perquè el tema està xulo, sinó perquè reflexa un poc la tristesa de que el món s'ha quedat sense Superman, no? Sí, sí. Que no hi ha que oblidar que una de les trames fonamentals de Batman v Superman és que la meitat del món vol a Superman, però l'altra meitat no. Que és un poquet aquest dilema que si l'afegis a Superman, no? De que tu estàs així, que pots fer el bé, però n'hi ha gent que no t'accepta, tio. I entre ells Batman. I és cert que a mi l'escena de Batman contra el Parademonio reconec que té una cosa que no té la versió de 4 hores de Snyder, i és que durant 2 hores no veiem a Batman. O sigui, durant 2 hores de pel·lícula tu no veus a Batman, només veus a Bruce Wayne. I tal volta sí que li havia faltat alguna escena lluitant contra capos o contra algun enemic clàssic de Batman per a donar-te un poc de xitxa en el Batman. Sí, no? Perquè la típica escena de que igual arranque que ell està combatint qualsevol villà en Gotham i que a l'acabar la lluita tinga una trucada d'Alfred i ja estiguen parlant del tema de d'unir a la Lliga, no? Alguna cosa així. Clar. Jo recordo perfectament el que dius també de quan es va fer la notícia, quan es va dir la notícia de que Snyder abandonava el projecte, que no passa res contra Whedon. Jo recordo d'això i recordo que estava tan acollonat. A veure, hi ha moltes pel·lícules que han patit això, que han de ser director a última hora, o un director que se'n va i té que acabar la pel·lícula un altre. Però moltes d'aquestes vegades les pel·lícules han eixit malament. I jo recordo que vaig entrar al cine acollonat, en plan, això anem a veure, però nix, damunt és que tenia jo molt recent, que per exemple a mi Batman Superman m'havia agradat molt, l'Ultimate Cut que va sortir en Blu-ray em va agradar encara més, perquè és com que tot està més redó, és més perfecte, com a pel·lícula funciona molt millor que la versió cinematogràfica. Fins i tot recordava que hi havia tot un moviment prou en contra de la visió de Snyder, que sí, és tot molt obscur i tal, i llavors dic, jo per exemple pensant en la quantitat d'Elseworlds que hi ha, és com, bueno, això és una versió més i total, jo estava com acollonat, en plan, bueno, si la versió tal com la volia Snyder, sé que va haver molta gent que no l'accepta perquè és un to que no està agradant, però per altre costat, si és una versió que siga un mitjà tinta o alguna cosa, pot ser un pastitxe de pel·lícula. Jo el cas és que arribi al cine acollonat, perdut. Com vaig veure una pel·lícula de 2 hores que em va entretindre, que van llegir els personatges, vaig llegir, sincerament, jo ho he dit sempre, vaig llegir de veure la versió cinematogràfica content, en plan, bueno, més o menys ha acabat bé. Les seues referències, els personatges, han tancat més o menys el drama. Ja t'he dit, per exemple, l'escena de Everybody Knows me flipa i durant molt de temps jo estava convençut que era de Snyder. De que era pur Snyder. Jo també. La manera en la que està rodat, tanta càmera lenta, tanta crudesa, no? De com està el món fet pols, de lo que està passant a cau de carrer, no? De com el fet que ja no hi hagi aquesta esperança en forma d'una persona que t'aporta el llum, no? El fet que això ja no estiga, com aquí dic, collons, és que té pinta de ser Snyder 100%. Hasta la cançó a mig to potent i un poquet depriment. És com, pur Snyder, no? Pues no. Totalment. No. Era una manera de muntar una intro que recordara el to que havien portat les altres pel·lícules fins a aquest moment i que era continuista. El que havia fet Snyder, però era entretindre-nos, era com ensenyar-nos algo,
per després ja anar canviant, no? Era una manera de ser continuista per a que després anara canviant el to. Jo recordo que l'escena de Batman amb el parademoni i tal, sí que en el seu moment va agradar i sí que és de veres que ara, a la nova versió, si no és que tens molt recent haver vist l'Ultimate Cut de Batman v Superman i l'escena està postcrèdits en la que eixia Lex Luthor amb la comunicació amb Steppenwolf i les caixes que ja es veia, no? I que hi havia aquest contacte. Si no tens això molt fresc, es comença la Lliga de la Justícia i no tens molt clar per què està Batman tan acollonat que té un atac. Perquè hi havia mencions, hi havia coses que apuntaven en aquesta direcció, però no era tan evident com en l'Ultimate Cut i tal com està muntat. De manera que sí que és veritat que aquesta escena, tal com la va posar Whedon al cine, aquesta escena servia per a que la gent enllaçara ràpidament. Hòstia, ja hi ha uns éssers que venen d'altra dimensió o d'altres univers que ja estan buscant alguna cosa i Batman ja està com resabiat ahir de així està passant alguna cosa més hores. Estava tot molt més masticat, no? Per a que la gent, diguem, enllaçara amb el que anava a passar a la pel·lícula. I així és de veres que tindré molt present i es tindré molt recent el que ha passat en la pel·lícula anterior. Això sí. Sí. Pues sí. Coincidís. De fet, en la versió de Snyder, des del principi, Bruce Wayne ja està buscant a la Lliga convençut de que va haver l'atac i jo pense que la idea que té Snyder ahí és ja no que Bruce Wayne estiga convençut de que va haver un atac, sinó que és un poquet l'actitud que té Iron Man en l'era d'Ultron, per a crear a Ultron, no? És que per un per si acàs val la pena fer això. Un per si acàs, un escut per a defendre el món. Principalment, principalment perquè ja no està Superman. I Superman, claro, el recorregut que fa Batman en Batman v Superman és de considerar-lo una amenaça potencial a considerar-lo més humà que ell mateix i totalment necessari per al món. Perquè jo crec que el moment en el que comentava Alfons que a Snyder en els últims 15 minuts de Batman v Superman se li va la flapa en Doomsday. A mi m'encanta. Sí. A mi m'encanta. De fet, una de les coses que s'ha criticat sempre de Doomsday era efectes visuals roïns i jo fa poc la vaig veure i a mi m'encanta el bicho. Està superben fet. És de veres que és de nit, que és més barato, canta menys el CGI, però a mi em va encantar. I, de fet, m'agrada molt que siga un Doomsday que naix del cos de Zod per a continuar la trama, per a continuar un poc la maldició de Superman i que és que no n'hi ha manera de parar-lo. O sigui, és una màquina de destrucció massiva total. O sigui, no té no té servei, naix per a destruir-ho tot. I és com l'amenaça més genèrica del món, però és que és impossible de convèncer. I aleshores el sacrifici... Realment ahir és jugant el concepte filosòfic de la força imparable contra l'objecte inamovible, que és Superman, d'acord? Xoquen les dues forces. L'únic que aquest últim terç de pel·lícula, a partir de lo de Marta, que jo no ho considero una mala decisió, però sí que considero que està mal narrat i per això va polaritzar tant els que estan a favor i els que estan en contra. A partir d'ahir, la pel·lícula, sobretot l'últim terç, ja dic, o sigui, la batalla final contra Doomsday, es converteix en un espectacle de focs artificials excessiu. Exacte, excessiu. I damunt se junta que Snyder havia acertat en tots els dissenys artístics i de repente trau un Doomsday que era molt diferent al del còmic i no precisament pa bé. Ahí és que entra també la interpretació que va fer de Doomsday, que és diferent del Doomsday al que la gent del còmic està... Ja no només en disseny, sinó fins i tot en concepte. Crea un Doomsday que té quasi més de Superboy com a aberració clon kryptoniano que realment de Doomsday. O sigui, a més, té fins i tot part del DNA de Luthor, que és una de les coses que passen al Superboy, que és un clon als còmics, que és part de Superman i part de Luthor.
Sí. De manera que juga amb un personatge que té més d'una espècie de Superboy que ha eixit mal i que s'ha fet totalment aberrant que realment el Doomsday clàssic al que estem acostumats als còmics. I això sí que va dividir molt a la gent i molta gent considerava que estava veient una espècie de troll de les cavernes dels anells. Sí. De veres. Que a més és que fins i tot es sembla, no? Físicament es sembla. Sí. El troll de les cavernes de les mines de Moria. Tal qual. Que realment al Doomsday que estem acostumats, no? Sí, tal qual. I això sí que és de veres que va dividir molt a la gent i també estic totalment d'acord amb Alfons, perquè jo entenc perfectament el tema de Marta. O sigui, jo l'entenc, sí que és de veres que igual està narrat d'una manera igual amb massa pressa i això va fer que molta gent fins i tot es burle constantment. O sigui, és que han fet bromes. Però de Marta fins i tot a la sèrie dels Teen Titans. O sigui, I Deadpool 2 fa una broma de Marta. Hi ha moments que van als estudis on estan gravant pel·lícules dels superherois i hi ha un moment en què estan Batman i Superman fent la conya de Marta. És que tot el món s'ho va prendre molt a broma. Jo crec que dels que sí que entén el pensament, el que deu passar pel cap de Batman, el moment en què amolla aquesta paraula i el deixa com descol·locat. No? Sí que és veritat que això, igual, els últims terç està fet igual en un poc de pressa o com vulguis, o deurien d'haver-li pegat més voltes aquí o el que sigui, i ha fet que es polaritza molt la gent. Per això, i per la decisió de la interpretació que fa de Doomsday, que és un Doomsday diferent del que es veu als còmics. Clar. Bueno, també és un poc perquè ell mateix en el guió vol deixar clar que és la seva versió de Doomsday, perquè... Clar. Igual que és la seva versió, tot. Claro, però realment... Tot és la seva versió. Però realment, si sense jo saber res de còmics, n'hi ha una frase just abans de que desperte Doomsday que este senyor, el loco Lex Luthor... Perdona, Marc, no vull interrompre't, però només per tindre en compte que estem parlant de Justice League, no de Batman v Superman, ¿vale? Així reorientem un poc això, ¿vale? Sí. Acaba això i seguim. Sí, eso es, té raó. Que just abans de despertar-lo diu aquí tienes tu Doomsday, ¿no? Que en espanyol doblat era tu juicio final o algo així, ¿no? Exacte. Però en anglès diu Doomsday, ¿no? Que significa això, Doomsday significa tu juicio final, ¿no? Entonces, ell mateixa ja verbalitza que és la seva versió del personatge. Evidentment, és la més controvertida de Snyder. Vale, tornem a la Lliga. Bueno, jo una altra cosa que volia... Bueno, no, volia tocar... Sí, vale. Jo volia tocar el tema Steppenwolf, ¿d'acord? Steppenwolf en la pel·lícula de Snyder, o sea, en la pel·lícula de Whedon, era un pelele, era... a part de que estava mal optimitzat a nivell CGI. Era píxel total. A part d'això, el seu pes en la trama, més enllà del típic malo que arriba a la Terra i vol reunir els objectes místics per a posar en jaque i conquerir el planeta, vale, pues vos dic una cosa, a què se pareix al cor petit, cor menut de Bola de Drac Evolution. Tal qual, vale? El de Snyder és cert que està molt millor desenvolupat, que saps que hi ha una història de traïció respecte a Darkseid i tot el rotllo, però no obstant tampoc acaba de veure el vilà memorable que en una versió de 4 hores seria esperable, d'acord? I això també és un altre dels meus problemes en la pel·lícula. No negue que el personatge ha guanyat moltíssim, també el disseny, encara que és més agressiu de forma innecessària per al meu gust, trobo que és molt més estètic, molt més agradable de veure que el de Whedon, però no obstant, seguís... Claro, però seguís sense veure, no sé, que igual m'esperava més, ¿vale? Estem veient la versió definitiva de la pel·lícula que reunís a tots estos superherois per primera volta en la història. Jo què sé, per exemple, fent la comparació en els Avengers, Loki té un paperó i així Steppenwolf, encara que està molt millor desenvolupat, segueix sent un villano plano. D'acord? De fet, me recordava, ho vaig comentar a Marc l'altre dia, al Malekith de Thor The Dark World. Val? Me recordava salvant les distàncies, però en aquest nivell de planície. D'acord? Sí. I m'esperava un poquet més.
tampoc hem tingut temps de desenvolupar-lo. O sigui, així té 4 hores, però és de veres que no venim de conèixer-lo ja. O sigui, el màxim que coneixíem era per aquesta espècie de resum que feia amb Luthor. Teníem aquesta videotrucada amb Luthor i ja està. Sí. A Loki el vàrem conèixer a Thor. I damunt és un personatge que és molt carismàtic. Clar, encara que siga un vilà a Avengers, és molt carismàtic i hi ha gent que l'entén i hi ha gent que l'adora. Clar. I està fet, com tu dius, com un vilà que ha de ser odiat i és el mal i punt, i ja està. I no és molt roïn. I mira que roïn és tot el rato, no? Ja està. O sigui, no arribem a veure... Sí que és de veres que ens donen aquestes pistetes, no? Que està realment fet un encàrrec per a tratar de redimir-se. Arriben a posar, diguem, les llavoretes de conèixer un poc el trasfons que pot tindre Steppenwolf i ens pot arribar a sentir més interès per ell. Però és veritat que, com no el coneixíem abans, és com, doncs molt bé, anem a carregar-se-lo i ja està. A mi el que em va sorprendre molt de Steppenwolf d'esta versió definitiva és que pot ser que hi hagi moments a la pel·lícula que sí que el CGI igual ens querria una miqueta passa en totes les pel·lícules. Clar. Hasta Infinity War tu veies el cap de Bruce Banner asomat en el... Sí. Increïble. Asomat ahí en l'armadura d'Iron Man i dius la mare que l'ha parit. O sigui, en totes les pel·lícules passa, que hi ha gent en CGI que ens querrien una miqueta. Sempre. Però he de dir que Steppenwolf me el crec com a CGI i mira que és difícil, que és una alienígena i que té l'armadura tan rara que té. Una armadura que està com en constant moviment i damunt que és tota brillant, brilli, que està reflexant el que hi ha al voltant. Sí. Totes les paperetes per aparèixer un quadre de comedor. Sí. No? Totalment. I funciona. I això m'he de llevar el sombrero. En plan, funciona. Steppenwolf a nivell visual funciona. Jo m'alegre molt. Perquè sí que és de veres que la versió de Whedon era, ok, un senyor molt roïn, en una faldeta com de romà, que dius, Sí. Jo de Steppenwolf vull comentar diverses coses. La primera, i és la que acabes de mencionar, Paco, l'estètica de Steppenwolf en la versió de Whedon no és de Whedon, és de Snyder. Perquè nosaltres, la versió que anava a treure Snyder de 2 hores i mitja de la Lliga de la Justícia, que Warner no li va deixar, ja tenia el-Steppenwolf de la faldeta, perquè el disseny que hem vist ara és una de les coses que ha pogut fer gràcies a HBO Max. Sí, gràcies a poder dir ara ho faig com realment volia. Exacte, perquè el disseny que ha molat tant estèticament, Warner no el volia. Warner va dir que això era massa agressiu, que això t'està passant 4 pobles. Ja veus tu. I la versió que tenia Snyder estrenable en cines en 2017 ja tenia l'Steppenwolf de la faldeta, cosa que ha de donar molta llàstima perquè peguem la seva pel·lícula però no a Steppenwolf ho haguem notat. I després jo anava a tirar per ahí al fons també en la comparació amb Loki perquè me pareix molt interessant perquè diguem que són un poquet comparables, no? El Loki que ve de avanzadilla de Thanos, no? I d'alguna manera també té un deute amb ell i té una relació un poquet perillosa amb Thanos i de Steppenwolf, que és l'avanzadilla de Darkseid, no? I m'agrada molt comparar-los perquè Loki és un vilà que és tot servei, és un vilà que és, almenys en les pel·lícules, és un vilà que és eloqüent, que té un plan, que sap parlar, que sap dirigir-se, que fa bromes, que vacila als enemics. Té intel·ligència emocional, que al cap i a la fi claro. de la mentira. I que realment, a nivell de lluita, que és una de les poques coses que li puc traure pegues a Vengadores 1, és que a mi me va faltar... Jo sé que Loki i Thor en un moment donat lluiten, però m'haguera faltat aquesta potència de Loki com a vilà lluitant contra diversos Vengadors dient jo me la traca, sí, que sóc Loki, tio. I vaig en el cetro que m'ha donat Thanos i vos rebenta a tots. Que siga una amenaça potencial, no? Perquè arriba el Hulk i fa la broma de que el rebenta i ja està. No? Realment Loki físicament no té res a fer contra els Vengadors. La seva força està en altre lloc. No?
I m'agrada que Steppenwolf siga justament el contrari. És un villà que és tonto del cul, no sabria fer una integral. Bueno, jo ara mateixa tampoc me recordaria, però és un vilà tonto, és un vilà que si li poses a veure un debat polític no sabrà ni què pensar. Però, en canvi, és impossible de derrotar. O sea, és un tio que, a més, el que més m'agrada d'ell és que no deixa que la gent faci el treball per ell. Ell va a fer-ho. Ell va a recollir les caixes. Sí. Això és veritat. La caixa de Temistira. Ell arriba i els paradimonis estan fent el mongolo i ell, pam, pim, pam, pom, pom, destrossa tot i se l'emporta. La caixa d'Aquaman, d'Atlantis, el mateix. Va allí, se posa a partir la gent per la meitat, a Mera li planta cara, rebenta Aquaman i s'emporta la caixa. I després l'altra caixa també, que no se l'emporta en cap esforç, però se l'emporta també, no? I m'agrada perquè és justament el contrari de Loki. És potència sense cervell que, a més, que se quedaria molt pla, a més té aquestes referències que ha dit Paco de que realment la seva història és que va traicionar a Darkseid, està intentant redimir-se, té un treball a fer, que és conquistar tropecientos mil mons, i el disseny de l'armadura, que també coincidís que en Paco és increïble, jo no sé... Mira, hi ha un moment de la pel·lícula, un gif de la pel·lícula que me pareix especial, que és en Temistira, quan li han clavat fletxes i fa plom, i se les lleva. O sea, a mi me pareix impressionant. És que és impressionant, i se frame. És impressionant. I ojo que estem una vegada més parlant de la visió de Snyder. Perquè tu te'n vas als còmics i la versió de Steppenwolf no té res a veure amb este alien amb un ratxet de brilli. Claro. Que de fet jo estic així, així darrere de la foto de la meva germana i tal, tinc el Cuarto Mundo de Jack Kirby i Steppenwolf no se pareixen res, però és que, a veure, tampoc té el mateix paper ahí que el que té així en la pel·lícula. La visió de Snyder és molt top al respecte. Que ahí volia anar jo, ara que estem parlant d'això, ja que he rajat un poquet de la Justice League, vaig a dir també coses que m'han agradat molt. Pues lo que estava dient, a veure, ja he dit per un costat les coses que no m'han agradat tant de la pel·lícula, perquè, bueno, o sigui, n'hi havia que tocar aquests palos, però ara vaig a dir un parell de detalls que sí que m'han agradat i que considere que són destacables i que potser poca gent ha ressaltat de lo que he vist jo per ahí. Per un costat, igual pareix una tonteria, però me mola, no sé si igual és impressió meua, però crec que han canviat lleugerament el disseny dels paradimonis a millor. Hi ha distints, hi ha moltes classes de paradimonis. Sí, però a part d'això, a part de que n'hi hagi diversitat, igual forma part d'aquest mateix motiu, però el cas és que la versió de Joss Whedon, i que justament te'l dona en primer plano en la batalla contra Batman, en l'escena esta que hem dit abans, que a mi em va agradar. El que no m'ha agradat d'aquesta escena és que el paradimoni per a res pareixia una amenaça realment intimidatòria. Correcte. ¿Vale? En canvi, en la versió de Zack Snyder, ja en la primera escena que apareix ahí, que se'l troba el limpiador en les instal·lacions i tal, en els laboratoris, te'l veus i ja dius, hòstia, qui és? Mothman? Sí, aquesta versió és molt insectoide. És la versió més insectoide del paradimoni i aquesta escena en concret és prou Alien el octavo pasajero. Té aquest rotllet de... Hòstia, això què és, tio? És un alien. Clar, està bé. A mi em va recordar això, a la llegenda de Mothman, l'home polilla que desapareixia als Estats Units i tal. Bueno, i l'altra cosa que volia destacar que vaig dir, que m'ha agradat molt, conforme està narrat, és el fet de que se li dona importància a la escena de la fletxa que replega Wonder Woman, el temple de Darkseid, d'acord? I com tot això acaba en un pròleg, que ja vam veure part d'aquest pròleg en la versió original, però que ara està molt millor explicat i molt més espectacular. Veiem no sols a Ares, sinó també a Zeus, que crec recordar que l'actor és valencià. Sí, senyor. Sí, no?
Crec que sí. Sí, és Sergi Constans. Ah, pues mira, no m'enganyava. I a part d'això, no sé, ixe parell de detalls que pot parèixer molt simple, per un costat el paradimoni, per altre costat tota l'escena des de la fletxa fins a Wonder Woman dins del temple, això em va agradar molt. Sí. I, de fet, no comprenc com en la versió de cines de 2017 aquest parell de detalls que podrien haver fet que el resultat del visionat d'aquella pel·lícula fora molt millor, no van passar el corte final, no ho sé. Però el cas és que m'han agradat molt. Jo pense que les decisions que es van emprendre en aquest sentit en la de 2017 anaven directament a per Darkseid. O sigui, vull dir, no va estar Darkseid fins al punt de que inclús el flashback que se podria haver quedat Darkseid de manera anecdòtica, el llevaren i posaren a Steppenwolf, cosa que no tenia cap sentit. Però volien fora Darkseid i per una simple raó. Ells sabien que la pel·lícula de 2017 era un callejón sin salida i que no anava a agradar, i ho sabien. I per tant digueren, Darkseid, que és un personatge potencial, no anem a emmerdar-lo així. Anem a deixar-lo fora perquè, en teoria, hi ha una pel·lícula que volen fer que se diu New Gods, crec, que... Sí. En teoria... Els nous déus. En teoria eixiria Darkseid ahí. I per tant, els nous déus... Sí. Els nous déus és un dels còmics que formen part del Quart Món, de Jack Kirby, i és una espècie d'actualització de la Troia versus Esparta de la mitologia grega. Que guai. D'acord? O sigui, els nous déus són... no recorde el nom. Bueno, Apocalips per un costat i per l'altre costat el... Nova Génesis. Nova Génesis. El High Father i bueno, Orion, que és el fill de Darkseid, que el té adoptat el Grandfather, i per altre costat Mr. Miracle, Scott Free, que és el fill del High Father, però que el té adoptat Darkseid. Saps? O sigui, crea tot un lore espectacular. O sigui, que la pel·lícula, a més, guionitzada per Tom King, pot ser boníssima. No me'n vaig per les rames. Lo que estaves dient ara, pues, tenint com a potencial aquesta pel·lícula, i que ja en el seu moment crec que també estava anunciada quan se va estrenar, és possible que l'estudi no volguera embrutar la imatge de Darkseid tenint en compte que anaven a estrenar l'altra pel·lícula. No obstant, jo trobo que en més raó inclús poder fer un xicotet cameo, que siga, i quina millor escena que esta, tio. Sí. Bueno, té un xicotet... Sí. Fer qualsevol menció a un personatge que després vas a gastar en una altra pel·lícula és el que dia, és posar unes llavoretes, no? És començar a sembrar coses perquè després les coses no et xoquen massa, perquè una de les coses que comentaves que té de problema Steppenwolf és que és molt pla en aquest sentit i és el que et deia, és que no l'hem vist. Apareix de repente, com tu dius, com Malekith, que roïn que és este tio, quant de mal vol fer, i ja està, no? Però si ja es comences a ensenyar a Darkseid i veus que Darkseid està allà dalt i que vol vindre, després la gent, quan aparega en la pel·lícula de New Gods, el van a reconèixer. Ja no va ser una pel·lícula de gent completament nova. Que és el que passa ara, precisament, amb Darkseid, que tots tenim moltes ganes de veure-lo en una Justice League 2 que no pareix que siga possible, i és que no cal anar-se molt lluny. És l'efecte Thanos. Si tu estàs durant 20 pel·lícules anunciant que viene el Coco, quan ve el Coco, si damunt, quan ve el Coco en Infinity War, és increïble i està hiperdesarrollat el personatge, pues ja te lleves el sombrero i s'acabó. Ja tens el nou Vader, que és Thanos, un villà construït de manera increïble, però perquè juguen en una expectativa que te fan durant 20 pel·lícules de ui, que viene, però no, que viene, però no. I al final ja, claro, Steppenwolf no té aquest efecte, evidentment, perquè és que... Evidentment, no. Sí. Pues... Digues. Sí. Una altra cosa que volia comentar és que la duració de la pel·lícula, que és curiós, perquè és de veres que en el cine les pel·lícules abans duraven prou menys i ara estem ja en duracions considerables, no? Endgame va permetre la llicència de durar 3 hores i la gent se la va tragar. Vull dir, i ara esta que és 1 hora més i la gent està contenta.
de les crítiques que jo he vist d'esta pel·lícula, poques han sigut en la duració, poques. Ja. I això és un punt molt a favor al muntatge i a la direcció de Zack Snyder, perquè... I és una cosa que també jo crec que és molt positiva, ja no per a Zack Snyder i el seu muntatge, sinó és una espècie de trucada d'atenció de cara a que els estudis i les productores deixen al director una miqueta més de llibertat, perquè hi ha una espècie de por a que la pel·lícula siga massa llarga i de repente la gent s'avorrisca o igual puguen tindre menys sessions al dia i venguen menys entrades. Claro. Siga per les decisions que siga, vaig que hi ha por a que les pel·lícules duren molt. Sí. Però això també és una manera de dir, ei, li heu donat tota la llibertat del món a aquest director i com no anava al cine, anava a HBO Max, de repente l'ha afectat de 4 hores perquè no tenia filtre ningú, la gent està contenta. Claro. Igual aquestes restriccions de duració de pel·lícules no dic que les lleven, perquè hi ha moltes coses que mirar. Ja vos dic, algo tan simple com que si no se poden vendre 4 o 5 sessions d'una pel·lícula ja fa menys recaudació, al final a la llarga farà mal a la recaudació d'una pel·lícula. N'hi haurà coses que n'hi haurà que valorar. Això no dic que no sigui important. Però que almenys que es lleven un poquet la por perquè és que el resultat sigui molt positiu a la crítica i és una cosa que jo encara estic flipant. Sí. Perquè són 4 hores i jo sabia, quan posàrem així la pel·li en casa i li donàvem al pell, jo sabia que m'anava a tragar les 4 hores i estàvem veient-la de nit. Hòstia! Jo me la vaig posar a les 2 de la vesprada. Però, clar, hi havia molta gent que dic, és que les 4 hores la gent no se les va tragar. O igual hi ha pitjors crítiques perquè com se t'està fent llarga, igual comences a veure està pitjor. Però no ha passat. O sigui, no ha tingut l'efecte negatiu el fet que siga llarga. Jo crec que a nivell dels creadors, a nivell dels que estan creant els guions i que estan a la sala de muntatge, és molt positiu que hi hagi crítiques positives d'una pel·lícula tan llarga. Ja te dic, n'hi haurà que valorar-ho tot a l'hora de fer una pel·lícula. Sí. Una cosa que... Respecte a això, respecte al tema de la durada, jo trobo, a mi, si fora el format pel·lícula, sí que em pareixeria excessiu, però trobo un encert boníssim el fet d'haver-lo dividit per parts. A més, cada part com una... que duren mitja hora, cada part, més o menys. El cas és que... se't passa ràpid, el disfrutes. Si t'avellis seguir, te quedes mirant-lo i si dius, ja seguiré demà, doncs segueixes demà. És com que ho han convertit en una espècie de minissèrie o, si vols veure aixina, com una espècie de pel·lícula en actes com les de Tarantino. Exacte. Això em sembla molt guai. Està molt bé i jo penso que això és una de les poques exigències de HBO Max. És a dir, vols fer... Perquè Snyder tenia el muntatge de 4 hores llevant, de 4 hores no, de 3 hores 40 minuts, perquè els últims 20 minuts, que són els de l'epíleg, que al final el parlem d'ell, això sí que ho ha gravat durant la pandèmia, però la resta ho tenia gravat des de 2016. Per tant, ell té una pel·lícula de 3 hores 40 que ni de conya Warner li va deixar estrenar-la. I ara té l'oportunitat de fer-ho. Jo penso que una de les poques exigències ha sigut, d'acord, el que tu vulguis, com si te dura 6, però dividís-la per capítols perquè la gent, si vol pixar, per almenys entén que pot parar en aquest moment. Tenen un moment en el que dir, si ara pare, no passa res. És el que ha dit Alfons. Exacte. I una cosa que comentava amb Alfons l'altre dia, molt interessant, era... Tal volta una de les poques crítiques que jo li podria fer a Snyder és el que va passar amb Batman Superman. No? Batman Superman és una pel·lícula que, evidentment, l'Ultimate Cut és una pel·lícula prou redona. No hi ha pel·lícules completament redones, evidentment, però és una pel·lícula molt redona. La trama de la xica negra que testifica està explicada, la investigació de Clark Kent... el rotllo de que els que estan marcats per Batman palmen en la càrcel, no? Tot això, tota aquesta trama que ajuda a creure't el conflicte entre Batman i Superman en la versió cinematogràfica no està, no? I aleshores dius, vale, entonces la pel·lícula només es pot veure si veus les 3 hores de la Ultimate Cut, perquè si no estàs... És com si te posares una pel·lícula i cada 5 minuts avançares segons, en plan, vaig a perdre'm això, vaig a perdre'm aquesta conversa, a veure si entenc la pel·li, no? I ahir sí que jo... Clar, el que vols dir és...
Sí, Sí, jo el que jo vols lo que li dir diria... és el fet de que... Ah, sí, molt bé, que li diries a Snyder que plantege el mateix que està plantejant, però en lloc d'en 4 hores, en 2 hores i mitja. Claro, O sigui, no, jo tot entenc... això que vols contar... Sí. Jo entenc que Snyder, quan planteja la Lliga de la Justícia, pot dir-li a Warner, mira, jo a Batman, Superman i Wonder Woman els tinc presentats, però dins d'esta pel·lícula caben 2 més, que són Flash i Cyborg, i són fonamentals per a la pel·lícula. Per tant, no vaig a posar-te-los en plan, hola, soy Flash, ja puc entrar en acció. No, anem a presentar-los bé, no? I això és el que fa en la Snyder Cut. En la Snyder Cut n'hi ha minipel·lícules, n'hi ha una minipel·lícula de Flash i una minipel·lícula de Cyborg, no? I són fonamentals perquè, Cyborg està ultra relacionat amb les caixes i és el que mou la trama, i Flash perquè és fonamental al final, és fonamental perquè si no, hasta Superman palma en les caixes quan se junten, no? Que això està molt bé de la Lliga de la Justícia, que tots tenen el seu moment i tots són necessaris i tots formen part de l'equip. A pesar que cosa que no existia en la versió de Whedon, en la que apareix Superman, casca a Steppenwolf i s'acabó, i ja està, no? Sí, i a més, el Flash, per exemple, Flash és un personatge que m'agrada molt. També tinc moltíssims còmics de Flash, és un personatge que em cau simpàtic. Mira, m'encanta. I a mi me mola molt Flash. I entenc tots estos d'ací són d'ell. Home, no, seran teus. Sí, te'ls ha deixat, no? Vale. Te'ls ha deixat Barry Allen. Bueno, això, que entenem que és una versió i tot, sí, però és veritat que la versió de Flash que vam veure a la versió cinematogràfica era com era un pallasso. Era en plan de jo no m'enfrente als malos, jo el que faig és córrer i espentar. Sí. La frase la dia. Sí, literal. Muy rápido y los empujo y ya está. I de fet, l'únic que fa a la batalla aquella dels túnels és traure a la gent. Sí. No participa de la batalla més que traient a la gent i espentant l'espasa de Wonder Woman. Ja està, no fa res més. I així hem recuperat una part molt important de Flash, que és el que diu ell mateixa quan està parlant en Batman, crec que era, que li diu, és que quan correc molt a pressa... Passen coses, no? El temps fa coses rares. Sí. Això ja mos dona la clau. Sí, de viatjar en el temps. Que al final faig aquest moment de viatjar un poquet en el temps. I això mos obri les portes a Flashpoint. Clar. Les portes a realment un poder que té molt fort Flash, que és el fet que quan entra en la força de la velocitat pot fer aquestes coses, no? Pot viatjar en el temps, pot arribar a obrir portes a altres universos, i és una cosa que en la versió cinematogràfica deixàvem com que Flash era i corria molt. Exacte, i ja està. I és un poreguita, i ja està. Sí. Sí, el que jo volia comentar arrel d'això era que a l'hora de plantejar la pel·lícula com a director, de dir, mira, jo vaig a plantejar la Lliga de la Justícia i me deixen més de 3 hores i l'estudi te diu, pues no, com a màxim vull que me facis una pel·lícula de 2 hores i mitja perquè és el màxim que jo estic dispost a estrenar. I aleshores, com és el que t'està pagant, i això ho comprenc, dius, pues vale, jo te faig una pel·lícula redoneta de 2 hores i mitja. Ara, m'has de deixar treure després la versió extendida, que això ho fa Snyder normalment. Se deixa la porta oberta, ho va fer en Watchmen, ho va fer en V Superman, i en Lliga de Justícia segur que ho anava a fer igual. Primer trauria la versió de 2 hores i mitja i després la de 4 hores en Blu-ray. Però el que jo dic és la pel·lícula estrenable que quede redoneta, com queda redoneta El Señor de los Anillos, ¿no? Encara que no siga l'extendida. Clar. El Señor de los Anillos, jo puc veure El Retorno del Rei en la versió cinematogràfica i s'entén perfectament. I no hi ha coses que... A veure, igual pues, trobes un poquet a faltar a Saruman, però no hi ha coses que dius, mare meva, que desastre, però què fan estos personatges així, però què sense sentit? Ara, després, quan veus la versió extendida, ja no pots veure la cinematogràfica, evidentment, perquè on està boca de Sauron? El necessite. Però és el que dic, que el problema que es planteja en Batman v Superman jo crec que haguera continuat en Lliga de la Justícia perquè aquestes 4 hores, sí, igual n'hi ha alguna esceneta que li pot sobrar, ¿no? Uns minutets, en plan, pues jo què sé, pues quan la xica se posa a olorar el abrigo de Aquaman, pues són minutets que pots rascar que no t'aporten a la trama molta cosa, no?
però encara així jo crec que fent un forat per a estrenar-la de 2 hores i pico, igual haguera faltat xitxa, no? Igual haguera faltat context dels personatges. Sí que és de veres que hi ha moltes coses que se nota que com ja no tenia filtro, directament no ha eliminat. O sigui, per exemple, quan just abans que Aquaman se'n torni i s'escabussa dins l'aigua i de més, quan se posin a cantar este grup de dones allí a la vora de la mar, és preciós, se te posen els pèls de punta. Sí, està superbé. No és necessari. O el moment en el que Barry salva a Iris de l'accident de cotxe és un moment musical superbonico, que pareix quasi un videoclip. Sí. És preciós, però tampoc fa falta que m'alegre molt. Que correga aixina de... No fa falta que correga aixina de pausadament, no? I és preciós. Però aquest tipus de coses està clar que en la versió cinematogràfica s'anaven a quedar fora o anaven a recibir molta tisora. Sí. Hi ha molts puestos d'on llevar metratge, això està clar. Sí. Ara que dius lo de Iris West, m'alegre molt de que hagin rescatat el càsting original perquè tenia entès que anaven a canviar-la, no? I havia sentit que anaven a canviar-la per a Flash. Perquè s'han canviat tots. El pare de Flash tampoc és l'actor. No, però és l'únic. Al final és l'únic que han canviat, perquè a Iris sí que l'han mantès. Han mantès a Iris. Vale. L'han mantingut a Iris i només han canviat el pare. Jo no estava al dia de les actualitzacions de release de Snyder Cut i tal, entonces yo la última noticia que tenía es que la actriz original de Iris ya no estava. Podia tindre una idea de que siguent la versió que volia treure Snyder des d'un principi, pues mantinguera l'actriu. Però al mateix temps, pensant en la coherència de lo que passaria després en l'univers de Seita, pues que havia la possibilitat de que no estiguera i em va sorprendre positivament de que sí. Sí. Molt bé. Anem al final de la pel·li. Sí. Evidentment, comparar la versió de 2017 no hi ha color. A mi són més sorpreses em vaig portar, a pesar de que durant les 4 hores has vist escenes que no havies vist mai i el final, que en essència és igual, no? Llevant del final pues això, pues que les caixes es junten, Flash té que tornar arrere. El plantejament de la batalla em va flipar perquè, a pesar d'haver-ho vist quasi tot, no ho has vist, perquè el rotllo de que Batman vaig en plan suïcida per tots els carrers disparant, després quan apareixen tots que van apareguent ajudant-li al cotxe, però que l'acció se centra en Batman. És com apareix Wonder Woman, apareix Aquaman, apareix Flash, no? I aquest moment que és molt d'aquesta escena de Vengadores, la era d'Ultron. Sí, senyor. Quan està a càmera lenta tots. Exacte, quan estan tots a càmera lenta, no? Que aquesta imatge és brutal, no? Aquesta imatge és wallpaper, o sigui, és wallpaper. Sí, perquè Snyder és el director, és el rei dels wallpapers. I després la lluita contra Steppenwolf, que és més llarga, té més escenes, i aquest moment en el que estan Wonder Woman, Aquaman i Cyborg, que els 3 pegant-se en Steppenwolf, que és brutal, no? Està el Cyborg disparant-li per rere, aquell pegant-li en el tridente. I el que més m'agrada és que arriba Superman, se la trau, perquè sí, perquè és Superman. De fet, l'argument de la pel·li és ixe, com està Superman mort, tenim via lliure, no hi ha ningú kryptonià, anem a anar allí perquè no mos pega la palissa. En quant apareix Superman és quan, ai, merda, mos va ir mal tot al final. I m'encanta que se junten les caixes i que palmen tots i que tinga que ser Flash el que salve la papeleta. Com Cyborg separa les caixes, no? I aquests bruixes que apareixen ahí. I la mort de Steppenwolf, que me pareix increïble, que és com la combinació de 3, no? És com la de jo l'empale, tu li pegues, i Wonder Woman, que és la que més ha lluitat contra Steppenwolf durant tota la pel·lícula, que és un poquet la principal antagonista de Steppenwolf, i totes les coletilles que li fa durant tota la pel·lícula. Jo he anat a Temistira i me les he carregat a totes, i ta mare també, i ta abuela més, i al final és Wonder Woman la que fa, sí, pues toma, pam, i la rebenta, no? I el moment de veure's les cares amb Darkseid, però no dir res, que això m'encanta, que és com
te quedes ahí, per favor, que no... És una declaració d'intencions, en plan, estan tots mirant en esta trucada de Zoom i és en plan de ¿te vas a atrever? Exacte. ¿Vas a ser tan chulo? Exacte. Totalment. Què vos pareix este montatge del final i en quant a acció, desenvolupament? A mi guai. A mi, ja te dic, molt més coherent que la versió de cines, molt més espectacular, molt més emocionant. O sigui, a veure, si n'hi ha una part que li pega 1000 voltes a la versió de cines és el final. La versió de cines trobo que el final era molt irregular. ¿Vale? Sí. És cert que sí tenim una gran construcció de tot el que passa, però sobretot al final és quan Snyder da el do de pecho que podríem dir i trobes un producte molt més redó que el dels cines. O sigui que és una batalla molt potent. És el que dieu abans, que tots tenen el seu moment d'importància, cadascú està fent alguna cosa en el que és bo. Flash salva la papeleta, Cyborg està ahí currant-se el separar les caixes, tots tenen el seu pes i és èpica. És una batalla èpica, encara que siga dins del fumeral i siguin només ells, que no és un exèrcit, saps? No és en plan l'última batalla d'Endgame, és que és complet, però així tot és èpic, no? Perquè està seguint Epic, està seguint un Steppenwolf que és molt poderós, és el que tu dius, Marc, és que és molt poderós, és que no és en plan de que ara se queda sense l'astral i ja s'acollona i se'l venen els paradimonis, no? El tio està ahí desencadenat de... és que li va la vida. O sigui, és com o me maten estos o me mata Darkseid. No té res a perdre. Està ahí a mort, no? I ese plano en el que estan peguen-se les cares, per a mi, pèl de punta total. Punta total. Sí. És increïble, és increïble. Bé, doncs si voleu entrem a l'epíleg i abans, què vos ha paregut la banda sonora de la pel·lícula? Súper, no? A veure, no m'atreviria a dir que és perfecta, perquè no crec que ho siga, però saps què passa? Que com teníem la versió cinematogràfica, teníem aquesta banda sonora que era un refregit de temes de Danny Elfman i música ambiental de fondo de ascensor que no tenia ningún ànima. O sigui, la més ànima que tenia la musiqueta de la versió cinematogràfica era quan estan eixint els crèdits i apareix DC, que ahí sonava un tema que pots identificar que igual és el tema de la pel·lícula. I després, els guinyos que feia al tema de Danny Elfman de Batman, els guinyos que feia al tema de Williams de Superman. Però és que era l'únic, perquè la banda sonora com a tal... I mira que me l'ha escoltat molt. Jo me l'he escoltat molt a Spotify, però no tenia ànima. Era com... Se nota que a Danny Elfman li han dit fes-nos una banda sonora al mig que Sí. I ha fet el cap. Coincideix plenament. Sí, a més... I ara se nota que per lo menos n'hi ha així, també el Tom Holker-Moore que ha fet també lo de treure-se-la i diu, pues ara vaig a fer-ho com ahir me dóna la gana, no? Claro. I ahí sí, com que ha sigut molt, també desencadenat. Sí. Jo pense... També vos dic... Sí, en fons. Que a mi m'ha agradat, no obstant, m'esperava més, però perquè simplement el fet de que tant de temps esperant que al final igual les expectatives juguen una mala passada. Això sí, la posa per baix de Batman v Superman. La banda sonora de Batman v Superman em pareix superior. Això no va dir. Jo la trobo inferior que la de Batman Superman, per això dic que no puc dir que sigui perfecta. Sí que té al seu favor, perquè, per exemple, a mi el meu personatge favorit de DC és Superman. Jo puc ser molt d'Aquaman o de Hawkman, però és que el meu preferit és Superman de tota la vida. I a mi els temes que va fer Hans Zimmer per a Man of Steel m'agraden molt. M'agraden molt, perquè trobo que són temes prou alienígenes com que te cregues que siguin l'himne d'un alienígena que està entre nosaltres. Potents i esperançadors sense tindre que tocar els temes clàssics de Williams. Jo crec que són temes que per a mi són brutals. El fet que el Chacha ha tornat a gastar el Honkelwork en la nova banda sonora, per a mi això ja és un punt positiu. Sí que és de veres que he trobat a faltar que sonaren més a lo gran. Però clar, és que era la pel·li de la Justice League. El tema que més sona a lo gran és el tema de la Justice League.
Claro. Sí, jo trobe en moments puntuals que estan molt ben escollits, no? Quan estan en la nau per a reviure a Superman, ahí sona un poquet la banda sonora de Man of Steel. Després, quan arriba Superman contra Steppenwolf, que me pareix un momentazo brutal, el moment en el que cau i para l'hacha i li diu ¡ja! Ya te casi, chaval. Ese moment me pareix increïble. Ahí sona un poquet ja el tema de Superman, que és, com dius, que és molt esperançador. Però coincidís que en el fons també en que la cúspide és la banda sonora de Batman v Superman, que Hans Zimmer i Yankee Excel ahí fan un treball que jo Beautiful Lie, a mi me pareix una cançó que jo no sé com l'han fet, tio, però no sé com l'han fet. I una de les coses que m'agrada molt de Snyder, sobretot en este Snyderverse, és una cosa que trobo molt a faltar en Marvel, per exemple, en bandes sonores de Marvel, i sobretot, i me fa molt de mal dir-ho, però sobretot en bandes sonores de Star Wars, sobretot en les seqüeles, en 7, 8 i 9. Lo bé que sona i lo bé que senta posar coros a una banda sonora, joder. O sea, si tu poses ahí, estan els vents, estan tots els instruments treballant, i poses darrere un tal... O sea, això dona una epicitat i jo no vaig trobar ningú coro en les trilogies de seqüeles de Star Wars, en Marvel tampoc sol haver. És una cosa que sí que tenia, per exemple, les preqüeles de Star Wars, sí que tenien. O sigui, el duelo moltíssim. I superacertat. És un tema que és brutal. Moltes bandes sonores de sagues no les han gastat tant, no han gastat tant els coros i simplement vocals. O sigui, no fa que hi ha un coro sencer de gent cantant. I a vegades, per exemple, tal com reimagina el tema de Wonder Woman, a la Justice League es comença i no saps què és el tema de Wonder Woman, però ja està sonant una veu femenina cantant d'una manera molt sentida, que ja enganxa en el tema de Wonder Woman, no? Sí. El fet que es gasten gent cantants, no? Vocals, ja no només coros, sinó vocals, és una cosa que no sol gastar en tantes sagues. I, per exemple, ajuda molt a l'epicitat, és el que tu dius. De repente, un tema superpotent, amb molta percussió, que t'està posant els pèls de punta, però de repente sona algú pegant un bramit i ja, pum. Flipes, claro. Pues sí, jo crec que els tres creguem que la millor banda sonora és la de Batman. Alfons! És una cosa que està fràgil. Però la banda sonora de la Lliga de Justícia, la veritat és que no està gens mal. La llista en Spotify, l'àlbum és eterno, són 4 hores de banda sonora. Té molts temes que són molt ambientals, això és de veres, però n'hi ha alguns que són molt memorables. I la de Flash, la de Speed and Force, o no sé com se diu, i això és increïble. I això és que en la pel·lícula veus l'escena en l'eixa música i palmes, és que està brutal. Vale, pues si voleu, ens queden 9 minuts. Si voleu, tanquem el debat amb l'epíleg. Què vos ha paregut l'epíleg nou de la pel·lícula? A mi guai, a mi m'ha agradat. Sí, la conversa entre Batman i Joker, el Joker de Jared Leto, esta nova versió, què vos deixa? He de dir que hi ha hagut un troleo important a l'hora de fer el tràiler. Sí. Perquè el tràiler van fer que el Joker diguera lo de We live in a society, tot el món es va tornar boig per el meme del Joker dient això. Sí. I després a la pel·lícula no ho diu. No. És promoció, això és promoció. Jo m'ho veia vindre, en plan, això ha sigut un troleig pel tràiler, perquè tot el món, hasta els que se la sua la Lliga de la Justícia, però són de la generació Z i tal, i estan molt clavats en el món d'internet i dels memes per a que parlen del tràiler. Sí. Totalment. Tot el món parla del tràiler per Joker. Vivimos en una putísima sociedad. En fi, no sé, a veure, a mi m'agrada que jo mai he sigut especialment fan del mundo de pesadilla però me pareix algo necessari per a crear un univers igual, una amenaça major i demés. Ho entenc, no soc molt fan, però ho entenc. El fet que ho hagin deixat en l'epíleg com a un malson que té Batman, que està dormint i ho somia tot, té aquesta dualitat de pot ser només un malson o pot ser algo premonitori com la visió, com també el malson que van veure a Batman de Superman, no? Clar. Que tractar-ho com un malson jo crec que és intel·ligent perquè pot ser simplement un malson i punto.
seguís tenint un poquet el rum-rum de que si este tio torna, de a veure si li passa alguna cosa a Superman i se pot posar en contra, que és una cosa que també és molt de Batman. Entenc que estigui aquest rum-rum al seu cap i que ho hagin convertit en només un malson de nou, que no siga una espècie de flash forward de que això va passar sí o sí. Sí. Jo crec que és intel·ligent, la veritat. Introduir, per exemple, el Martian Manhunter em va pareixer bé. Sí que trobes a faltar que apareguera, ja que estava, que fera alguna més en la pel·lícula. Sí, clar. Sí. Sí que és de veres que és una manera més d'introduir un personatge que també és molt volgut per molta gent. I que és presentació, sí. Ha sigut inclús part de la lliga en algunes etapes del còmic i està bé que l'hagin introduït, la veritat. Sí, a mi l'epíleg este del malson i de més, pues és interessant, la veritat. Jo tenia tant de pes als tràilers que jo creia que anaven a anar molt més enllà. Jo també. I que anava a ser en plan de que després de que s'activen les caixes, fem un salt temporal i que siga el futur, que ja directament tinga que tornar el Flash per arreglar-ho. Jo pensava que anaven a fer aquesta barbaritat. Sí. Però, clar, la pel·lícula era la que era. Sí, era claro. Això, distinta de la de claro. Això és el que ell tenia pensat desenvolupar en Justice League 2 i 3. Exacte. Sí, però vaig llegir, la 2 era com més centrat en el món en el que això ocorria al final. En la guerra en Darkseid i després ja tornava enrere. Tornava enrere, li dia que Lois era la clau, salvaven a Lois abans de que morira, Superman no se feia roïn i en la tercera ja ocorria la gran batalla. No? Exacte. Sí, jo pràcticament com tot el món, la meva opinió del Joker de Jared Leto d'Esquadrón Suïcida sigue lamentable, això no era Joker ni era res, i així m'agrada molt l'estètica que porta i me pareix molt interessant la conversa que tenen perquè és un poquet l'últim regal que ens han donat i és un poquet la constatació de que ens han robat una pel·lícula de Batman i Joker amb estos dos actors perquè tenien molta potència. Si els varen escollir, si Zack Snyder els va escollir era per algo. Era perquè ell veia potencial així, no? Claro, després de tindre a Christian Bale i Heath Ledger fent la millor parella de Batman i Joker al cine, ara teníem estos que tenien molt de potencial, no? I és una pena, però bueno, això no ho veurem. Ja, és el que tu dius, és un poquet posar el punt sobre la I, no?, de lo que ens han furtat, perquè és que fins i tot la menció, la referència que fa a Robin. La menció que fa Robin és de pèl de puntes, en plan ja ens havíem oblidat de que hi havia hagut almenys un Robin i que se l'havia carregat el Joker. Claro, és que ja se nos havia oblidat de passar una menció en Batman, Superman i ja està. Molt poquet, sí. I ara reprenen això i damunt cara a cara. I això és brutal. Sí. A mi això m'ha agradat molt. Sí, està molt bé. Un detall curiós que es nota que Ezra Miller no està en aquest set de gravació. Perquè apareix Flash 2 voltes i les 2 voltes que apareix que se li veu la cara és un deepfake i se nota, se nota. Sí. És un fallet, però se nota que no és ell, però mola que duia el tratge que porta en la visió, no? en aquest moment que viatja en el temps, està molt aconseguit. Bueno, conclusions generals. Jo crec que ha sigut una pel·lícula, és un event cinematogràfic únic, però és el que deia Paco, senta un poquet el precedent de deixar fer la visió als directors i de que els estudis no posen tanta tisora, no? I estiguen tan pesats en això fem-ho així, això no m'ho tragues, sigues políticament correcte, no me la facis calificació R, fes-me la PG-13, així anava més gent no? És un poquet el rotllo de... És que igual, si dices que treballen els directors que per algo s'escollisses i els pagues, igual és que és un pelotazo. Igual és que és una pel·lícula que flipes, no? I n'hi ha exemples, el Joker de Joaquin Phoenix, n'hi ha exemples de pel·lícules estranyes que a priori diries, buah, això no és Avatar, això no peta. I de sobte, taquilleríssima, no? És un poquet... Jo crec que s'equivoquen en aquest sentit. Jo, la meva... Digues, Paco. No, això que és que estic d'acord, no puc afegir res més perquè em pareix que és una bona conclusió. Sí. La meva
vindria a ser, bàsicament, el que he dit al principi, que estem davant d'un hit en la història del cine, pel simple fet vamos, o sigui, una pel·lícula que s'ha dut a terme després de que l'estudi mateix la rebutjara gràcies als fans. ¿vale? S'ha fet possible, encara que sigui en una plataforma de streaming, cosa que també marca un precedent, jo crec que inclús positiu, i més en temps de pandèmia, que és el fet d'estrenar superproduccions en una plataforma de streaming i que a més ho peten, com ha sigut el cas, inclús petant servidors en Àsia i tot el rotllo. Sí. Però bueno, dins d'este, o sea, lo que és l'àmbit antropològic històric de la pel·lícula, un 10. Però això sí, l'àmbit artístic, per a mi la pel·lícula, per un costat, em deixa a veure pel simple fet de que, en la meva opinió, no està a l'altura de qualitat de del precedent que ve, que és Batman v Superman, i per altre costat, és com a que bueno, deixa este sabor agredolç que no sé si va tindre continuació esta versió. ¿vale? Esta visió, tot este Snyderverse que s'ha creat, no saps si va a seguir-se. ¿vale? I bueno, n'hi ha coses de molt de potencial, n'hi ha altres que no tant, o almenys jo haguera enfocat d'altra manera, però en general jo crec que tenint això al cine, esta visió tan injustis de l'univers DC, a mi jo ho haguera acceptat i m'haguera molat. Vale, ens queda menys d'un minut, cal córrer. Tenim que ser un poc flash ara. Moltes gràcies, Paco, per participar en el debat. Ha sigut un plaer. Moltíssimes gràcies. T'esperem en pròxims debats. I per supost... Estàs convidat sempre que vulguis. Quan toque... Si fora per mi i acabe ràpid, per a mi, Paco, seria un sentit aràcnid més. O sigui per supost. Si ell vol, té les portes obertes pel que siga. Per supost. Pues això, com dius, Alfons? No sé el que estava dient ja. Res, que Paco és un sentit aràcnid també i que... Vale. Sí, per supost. Bueno, a veure, independentment de que estiguem així tot el rotllo, s'haurà de dir que en l'àmbit privat i bueno, o sigui, des de que ens van conèixer, jo a Paco li he agarrat una estima enorme. Vamos, o sigui... És totalment també de... És mutuo, vaja. Jo l'estic moltíssim. Pues és que no sé ni què dir. L'únic és això, que jo estic orgullós i encantat de poder tindre't així avui i saps que a mi m'encanta el que fas i m'encantaria poder seguir fer... O sea, jo sé que sentit aràcnid no som res, però bueno, que el fet que tu estiguis així fa que això siga el millor canal del món per a mi, val? O sigui que... Coincidís. Pots estar sempre que vulguis per a tot el que vulguis. Coincidís. Gràcies, un plaer, de veritat, un plaer. Sí, anava a dir que en este canal també tindrem que fer un debat i anàlisi quantisca de l'última part de Jurassic World, per favor, que això és completament necessari. Completament necessari. Bé, doncs, fins així el debat i anàlisi de la Justice League de Snyder. I això, esperem que vos hagi agradat i res, gràcies a Paco una volta més per participar, t'esperem en més debats. Bueno, tenim pendent també un debat de WandaVision, de Falcon and the Winter Soldier quan toque, o sigui que així n'hi ha per avorrir-se. A la carta, Paco, quan vulguis vindre estaràs invitat sempre. Moltes gràcies. Molt bé, doncs gràcies a tu, Alfons, també, i res, i ens veiem pròximament. Perfecte. Que vaig bé. Adéu. Adéu.